encuentro en esta nueva andadura del Arts del Moble Benicarló, equipo recién ascendido de Primera Autonómica a Segunda Nacional, Primera Nacional, Segunda Nacional, que se enfrenta al balonmano Maristas Algemesí, la pasada campaña, 10º clasificado, 5 ganados, 1 empatado, 7 derrotas, solamente se disputó una vuelta. Balón que va a poner en juego, posición de ataque, el balonmano Maristas Algemesí. Van a defender los hombres de David Escura. Conmigo, yo soy Paco Estellez, tenemos a Juan Francisco Pons, mano derecha y hombre que maneja todos los artilugios y todos los estamentos del Club Balonmano Benicarló. Buenos días. Bon dia, Paco. Anem a començar una nova temporada. Esta temporada ja se suposa que completa. Ja ha passat això del Covid pareix. Y a veure com comencem. Juega el balonmano Algemesí. Alex Alandete, el balón para Marc Quintana. Sale el pívot del Algemesí, número 17 marcada. Primer lanzamiento, primera parada de Josep. Juega Víctor para Marcos. Marcos para Sorín. Juega Arts del Moble Benicarló. Primera acción positiva de la portería del equipo benicarlando. Juega Sorín. Pierde la bola. Rápido a salida en contraataque del balonmano Algemesí. Falta de Marcos, señalan los colegiados. Golpe franco. Cortó el contraataque Marcos. Atacarán los hombres de Adrián Tiachi. Juega Alex Alandete moviendo la bola para Marc Quintana. Juega con Carles Gallardo, la primera línea de Algemesí. El número 21, Jaume Ortiz en el extremo. Juega, cambio de juego de costado. Ataca el número. Gol. Al palo corto del portero. Primer gol del balonmano al Maristas Algemesí. 1-0. Sale rápido Benicarló. Lanzamiento de Marcos Dadone para el guardameta del Algemesí. Juegan el equipo valenciano. Falta de Sorín sobre Alex Alandete. Buena parada del guardameta del Algemesí. 0-1. Juegan el equipo del Maristas. Falta de Marcos. La circulación. Intento de penetración de Gallardo. Buena primera intervención de Diego Caballero, el guardameta que ocupa la portería de inicio en el equipo del Maristas. Juega el equipo de Maristas. Falta sobre Alex Alandete. Señala a los colegiados. Juega para Ortiz. Centro de presión de los hombres de David Escura. Juega el Maristas. Circulación de bola. Llega el balón al extremo. A ver, no. Intentó lanzar al palo largo, se le salió fuera. Juega Marcos para Víctor, para Sorín. Juega la primera línea del Benicarló, el Arts del Moble. Víctor. Parece que acusan, Juanfran, el inicio de la temporada a los hombres de David Escura. Hombre, es el comenzament de la temporada, venint d'una pretemporada dura. Este es el primer partido de la categoría nova. Anem a veure. Juega Víctor para Marcos, penetra Marcos. Balón que pierde, sale rápido el equipo del Valdel Maristas. Falta, cortó bien el contraataque del Maristas. Salió muy rápido Alex Alandete, intenta jugar con el pívot. Han intentado buscar a Marc Adam, no interceptó la defensa. El Benicarló entre Rubo y Sorín. Juega Alandete, Gallardo. Ortiz, Gallardo. Balón para Ortiz. Parada de Josep. Indican amarilla. Los colegiados, tarjeta amarilla para Víctor, parece. Pero balón para el Benicarló. Saca de puerta Josep. Sigue el marcador, 0-1, 4 minutos de juego.
Juega Marcos. Para Víctor. Juegan los hombres de David Escura. Víctor. Para Adrián Castillo. Sorín. Marcos, cambio de juego. Penetra Víctor. Le va. El balón, lanzamiento a Víctor, obstaculizado por la defensa del Algemesí, por Marc Adam. Marcos. Señalan falta a los colegiados. Tendrá el balón en juego Rubo. El pívot de inicio que dispone David Escura. Marcos para Víctor. Víctor. Balón contundente en la defensa del Maristas de momento. Defensa 5-1 de los hombres de Balonmano Maristas Algemesí. Adrián Castillo. Víctor. Víctor para Pau. Intenta Pau Soriano. Buena actitud, buena defensa de momento del equipo del Maristas. Juega Benicarlo. Marcos, lanzamiento, parada del guardameta de Maristas. Juega Benicarlo. Pau. Víctor. Y 2 minutos. Primera exclusión del encuentro para el número 5 del balonmano al Maristas Algemesí, Iker Trull. Jugará en superioridad los hombres de David Escura. A veure si tenim paciència i mereixem una miqueta la pilota d'un costat a l'altre a crear huecos i poder tindre un llançament clar. Víctor. Juega para Marcos. Pau. Marcos. Víctor. Intenta balón para Adrián Castillo. Adrián. Mucha intensidad defensiva del equipo de Maristas. Equipo muy joven. Sorín. Lanzamiento. Y otra más del guardameta. Hierro Caballero. Juega Alandete. En inferioridad atacan los hombres de Maristas. Alandete, Gallardo, Ortiz. Alandete, Gallardo, Ortiz. Circula la bola sin excesivas prisas. Penetración, intento penetración de Gallardo. Intercepción defensiva del equipo del Benicarlo. Gallardo. Ve la ayuda de Rubén. Soriano pidiendo al número 3 a todo campo, aprovechando la superioridad numérica que dice el equipo de Benicarlo. Marc Quintana penetrando. Buscaba contacto con Pau. Inteligente Pau, se apartó. Marcan falta, no obstante los colegiados. Gol del Maristas. 2-0. Anotó Marc Quintana. Intentaba jugar Benicarlo. Y Marc Adam, que frenó a Víctor. Indican los colegiados tranquilidad. Jugará Benicarlo. Víctor. Sorín. Intercambian posiciones los hombres de la primera línea del Benicarlo. Sorín se le va arriba. Poco precipitación en el equipo del Benicarlo. 2-0. Gana Maristas. Juega el equipo valenciano en inferioridad. De momento la inferioridad la van ganando 1-0. Recuperan al jugador. Desaprovecha Benicarlo la primera superioridad numérica del encuentro. 2-0. 7-54. Juega Gallardo. Intentaba recibir en la posición de pívot Marc Quintana. Percepción defensiva de los hombres de David Escura. Juega Maristas, Quintana, Gallardo, Ortiz en el extremo. Parada, rechace. Muy buena la parada de Josep. En el rechace consigue anotar Iker Trull. Hem vist que Sorín s'ha quedat parat, ha rebut un cop. El gol ha sigut pel seu costat. En todos los esports hi ha que seguir l'atac, hi ha que seguir la defensa, hi ha que intentar robar la pilota. No tenim que donar
pilota per perduda mai. Errada del Benicarló. 3-0, juegan los hombres de David Escura. Y ahora está jugando en inferioridad por la exclusión. Juega Víctor. Castillo, Víctor, a punto de perder, no recupera Víctor, Castillo. De momento, muy buena la actitud defensiva de los hombres. Y ahora golazo de Marcos Dadone en inferioridad. Tremendo Marcos, demostrando su enorme calidad. 1-3, gol importante en inferioridad para ver si los hombres del Art del Moble Benicarló entran en el partido. I de moment hem tornat el parcial en inferioritat, de moment. Juega Alandete. Adam, Gallardo. Penetra, falta. Bé, l'ajuda Y exclusión, señalan los colegiados. a Rubén. Rubo. Va a jugar con 4 jugadores de campo el equipo del Benicarló durante unos segundos. Puede ser importante si es capaz de aprovecharlo el Maristas, jugar con 2 jugadores menos. Juega el equipo valenciano. Alandete, Gallardo, Ortiz. Penetra. Bona intervenció del porter i ara calma. Mal lanzamiento de Ortiz, jugando con 2 más. Lanzar desde el extremo, prácticamente sin ángulo. Es un mal lanzamiento. Gracias por el regalo que le ha hecho al Benicarló. Juega Benicarló. Víctor, Castillo. Pau. Pau que se lanza contra el mundo. Balón, golpe franco. Pondrá en juego Víctor. Para Marcos. Juega el Benicarló, pone el balón como Víctor, Castillo, ¡gol! Gol de Adrián Castillo, 2-0 en este parcial. Juega el equipo del Maristas, buena la defensa de los hombres del Benicarló que han recuperado ya uno de los excluidos. Ha entrado Ángel, uno de los veteranos del Vietnam del equipo. Juega Alandete, Gallardo. Alandete para Marc Adam. Marc Quintana, penetración para Trull. Balón de portería, indican los colegiados. Jugará Benicarló 2-3. 11 minutos de juego. Juega Víctor para Pau. Víctor, Castillo. Víctor para Marcos. Pau. Indican los colegiados. Passiu perquè no han pitat. Hi havia un jugador de la Genesia en terra, però el joc continuava fins que no pita el col·legiat. Ja que sigui jugant. Jugada tonta, jugará el equipo del Algemesí. Gallardo. I això són les coses, perdona Paco, això són les coses que tenen esta categoria. A la mínima no te piten, has de seguir jugant i quan hi ha algo important és quan piten els àmbits. Alandete. Juega para Quintana. A tot això hem recuperat l'home menys, hem guanyat la inferioritat 2-0. Sí, 2-3. Marcador, parece que poco a poco va el equipo del Benicarló entrando dentro del encuentro. Entran las asistencias, indican los colegiados, pista 2-3, 12 minutos de juego. Alandete, Quintana, Gallardo, Ortiz. Otra parada excelente de Giuseppe, la portería del Benicarló. A punto de perder Víctor. Marcos recupera. Marcos juega para Ángel. Y Ángel que pone tranquilidad. Juega Benicarló. Nervios en la pista. Ángel.
Víctor, Marcos, Víctor, Ángel, Víctor, Marcos, se le va arriba, el lanzamiento a Marcos, juega Maristas, Alandete, Quintana, defensa 5-1 de Benicarló, en estas últimas acciones defensivas penetró Gallardo y anotó 2-4 para Maristas. Rubo, golpe franco, dejaron continuar los colegiados, golpe franco, juega Arde el Moble Benicarló, Ángel, Castillo, Ángel. Ya cambia el Benicarló, entra Jordi en el lateral, ver Marcos al banco, entra Jordi, joven jugador, como todos, formado en la base de Benicarló. Jordi, para Víctor, Ángel, buscaba Rubo, intercepción defensiva con pie de Markadam, el pívot del Algemesí, lanzamiento que se le va a Víctor, ataca el equipo de Maristas Algemesí. Alandete, cambio ahora, marcha Ortiz al banco y entra Josep Chinesta. Varios errores de Ortiz los condenan al banco. Josep Chinesta a pista. Alan, Trull, Quintana, Alandete, Gallardo y Chinesta. Los 6 jugadores de campo del Algemesí. Y en la portería el señor Diego Caballero. Por Benicarló, Josep, Víctor, Jordi, Ángel, Pau, Rubo y Castillo. Pierde la bola Benicarló. Juega Trull. Él solo se lo guisa, se lo come. Lanzamiento poco precipitado y malo del jugador. ha tret un golpe, seguís en la pilota l'Algemesí. A veure si se tranquiliza una mica el joc. 4-2. Alandete dirigiendo las operaciones. Gallardo, Trull. Ahora actuando de pívot. Balón para Chinesta, que intentaba una filigrana que no le ha salido. Les tiene comida la moral a los jugadores desde ese extremo. Josep roba la bola Trull a Víctor, sale rápido Alandete. Viene el golpe ahí i tornem a començar. Hem vist 12 errades consecutives del Benicarló, una en defensa, han permès un llançament que ha parat el porter, i l'altra en atac, una pèrdua de pilota que ha propiciat un contracop. Juga en atac el Maristas Algemesí. Alandete, Gallardo, Chinesta, Gallardo, davant de Jordi, Quintana, penal. Per invasió de zona d'àrea, zona de porteria, no pot entrar cap jugador en defensa quan n'hi ha un llançament. Lanzamiento que dispondrá Gallardo. Carles Gallardo al lanzamiento. Josep en la portería. Gol del balonmano Maristas. 5-2. 16 minutos y 30 segundos. Pocos goles en esta matinal de balonmano en Benicarló. Juega Ángel. Castillo. Ángel. Para Rubo, Jordi, Víctor. Muchos problemas por la defensa del avanzado del Maristas. Recuperan la bola los hombres de Adrián Echi. Bueno, els dos equipos ens estan demostrant que lo important és la defensa per intentar guanyar un partit. Alandete, Quintana, Gallardo, Chinesta, Gallardo, bola para Quintana, Alandete, circula la bola con paciencia y demasiada tranquilidad el equipo de Maristas, a punto de perder la bola, indica falta los colegiados, golpe franco, dispone la bola, marcada, Quintana, Gallardo, Alandete, intentaba lanzar, rebote para Trull, penalti. Y
invasión, indica a los colegiados de Rubo. Dispondrà de nuevo lanzamiento. Canvi en la porteria, entrarà Javi per Josep al llançament del 7 metres o penal. Javier Jiménez en la portería. Vamos a ver si es el revulsivo que suele ser habitual, Javi. Lanzamiento para Trull. Bueno, tot segueix igual. Tenim la bola, anem a veure si podem aprofitar aquest atac. Rubo, Castillo, para Rubo, a punto de perder Benicarló. Rubo, arriba. El lanzamiento, jugarán los hombres del Maristas Algemesí. Alandete, Gallardo, Quintana. Primera línea sin cambios en el equipo del Algemesí en lo que llevamos de primer tiempo. Gallardo, Chinesta. Alandete para Trull. Intentaba, cierra bien Castillo. Alandete, lanzamiento, blocaje de Ángel, tremendo. Trull. Quintana, se le va. Buena defensa de los hombres de Arder Moble Benicarló. De los hombres de David Escura. Marc Adam pone balón en juego. Alandete. Gallardo. Quintana. 2 minutos para Ángel. Parece, indican los colegiados, que le pudo coger del cuello. Eso es sancionable. Otros 2 minutos para el equipo de Arder Moble Benicarló. La primera expulsión de Ángel. 2-5, 19 minutos, 28 segundos. I la quarta de l'equip. ¿Esto puede ser que se defiende mal? O que n'hi ha molta intensitat en defensa. Lo que passa que va per moments. Gallardo, Quintana, Alandete. Circula la bola a la primera línea del Maristas. Buena defensa de Pau. Ahora en el centro defensivo, Pau Soriano. Castillo, Rubo, Pau, Jordi y Víctor, los 5 que tiene en defensa Benicarló. 7 metros indican los colegiados en la penetración de Quintana. Alex Alandete dispondrá de opción de alargar la diferencia en el marcador. Vuelve Avi Jiménez a la portería. Ahora anotó Alandete. 2-6. Ha entrado en pista por el equipo del Maristas el número 15, Salvador Balaguer. Se sitúa en el centro de la defensa del equipo de Maristas Algemesí. Juega Benicarló. Rubo. Víctor. Para Jordi. Víctor. Rubo. Víctor. Castillo. I temps mort sol·licitat per l'entrenador del Benicarló per David Escura. Tiempo muerto que solicita el técnico del Arder Moble, David Escura. Bueno, situació en el minut 20. 6 gols en contra, Paco. Això no és molt. Això vol dir que la defensa funciona per moments. És més problema que ne portes 2 a favor. Això és un forat bastant considerable. El gran problema el tenim en atac. Molta precipitació, he vist llançaments sense poder tindre angle de llançament, llançaments molt precipitats pel centre. No intentem llançar des dels extrems, no busquem la circulació de la pilota. És una mica lenta. També la defensa d'ells s'anticipa molt, el 5 defensiu impossibilita molt que Víctor tinga comoditat per poder jugar, però clar, en 2 gols en 20 minuts és bastant complicat poder competir un partit. Sí, però segueixes estant dins del partit. No se t'agrada de molt, són 4 gols de diferència, són recuperables, queda temps, queden 10 minuts. Jo crec que en atac el Benicarló, l'Arder Moble Benicarló hauria de jugar una mica més atrás la primera línia d'atac. Anem a veure si David ha pogut corregir i ha pogut donar instruccions als seus homes per a intentar jugar d'una manera que siga més eficaç en atac i continuar en la bona línia defensiva.
que està oferint l'equip en esta primera part. En pista, Benicarló, Soriano, Jordi, Víctor, Rubó i Castillo, Alandete, Quintana, Balaguer, Trull, el número 8, que acaba d'entrar nou a pista per pal de balonmano Maristas, el jugador Joan Ribes i Ginestà són els jugadors que disposa en pista l'equip del Maristas. Ara, bon gol En buscar l'extrem. de Pau Soriano, 3-6. En part de fortuna del passe, però avui llançament des de l'extrem. Hauríem de buscar més el llançament des dels extrems. Alandete, Quintana, Trull. Quintana recupera Benicarló, el sisè jugador en pista, igualtat numèrica. Alandete, Quintana, penetra Quintana, gol. Se n'ha darrere la defensa i Quintana que anota 3-7. Marcos, Pau, Marcos, Víctor, Jordi que s'ha intercanviat de banda, de lateral, Jordi, Víctor, Marcos, busca la Pau de l'extrem, gol! Pau Soriano, 2-2 de Pau, 4-7. Juga Algemesí, Quintana, Alderete, a Joan Ribes, Ginestà, Ribes, defensa 5-1 de Benicarló, el Pau damunt de Alderete, de Àlex Alderete, Quintana, Quintana per a Trull, para Don Josep, Víctor, intenta jugar ràpid Benicarló, Joan, Jordi, buscant a Castillo, Marcos, penetra Marcos, se li va Marcos, molt bona la jugada en atac de Benicarló, se li ha donat el punt de mira a Marcos, juga Maristas Algemesí, Ribes, Ginestà, Alderete, Quintana, Trull, Adam, Quintana, contundència de Marcos, parant a Marc Quintana, treurà Marc Adam, Alderete, Ribes, per a Quintana, Quintana buscant a Iker Trull, Ribes, Quintana, Iker Trull, Marc Quintana, Ribes, Marc Quintana circula, troba tot sol a Ginestà, recupera Benicarló, Marcos, intenta fer una vaselina a Ginestà, no li ha eixit, recupera la bola Benicarló, arc del moble, Marcos, Víctor, Jordi, Víctor, treurà Cofran, La vore ara. Pareix que l'atac comença a ser una mica més fluid. bon gol de Jordi, 5-7, 25 minuts, ara temps mort del Maristas Algemesí, 5-7, intenta parar la reacció de l'equip del Arc del Moble Benicarló, el tècnic del Algemesí. Bueno, hem vist que en l'anterior parada havien comentat que l'important era circular la pilota i intentar que arribin als extrems. Hem vist que els dos llançaments des de l'extrem han sigut productius. Ha hagut després una mica de circulació de pilota i hem permès un llançament o dos llançaments des del centre de la defensa, un que ha fallat Marco, que l'ha tirat fora, i l'altre que ha sigut gol de Jordi. Pareix que el canvi, les instruccions en l'anterior temps mort de David han sortit efecte, petita reacció de l'equip de l'Arc del Moble Benicarló. Veurem a veure si això es porta, abans de que acabi esta primera part, a acabar d'aproximar-se en el marcador
e intentar pegar la volta. 5-7, 24 minuts, 39 segons, 2-1. N'hi ha temps, queda partit, queda primera part, queda segona part, n'hi ha temps per jugar. Bé que surt Pedro, han canviat a Rubo per Pedro. Efectivament, acaba d'entrar el senyor Pedro Torrent, canvia la posició de pivot. Centro la defensa, han buscat altura, anem a veure. Intenta buscar solucions. David Escura, Quintana, Ribes, Ginestà, Ribes, Alderete, Quintana, intercanvi en posicions ara en la primera línia, els homes d'Adrián Tiachi, Quintana, Bé la defensa, a veure si se nota ja. Alderete, Castillo que ha entrat en l'extrem per Iker Trull. Gol, Marc Adam. Hi ha hagut canvi en l'extrem per part del marista de Peltesmor. Gallardo, que estava jugant a la primera línia, ha entrat ara per Iker Trull, que està descansant. Juga Benicarló, Jordi, Víctor, Marcos, Víctor, Jordi, Marcos, per a Víctor, Jordi, fan arribar la bola a Pedro Torrent, anota Pedro. Bona circulació del Benicarló, que respon a la bona circulació anterior de l'Algemesí. 6-8, Alderete, Ribes, Quintana, Alderete, marca jugar, Quintana, Ribes, Alderete, davant de Pedro. Una bona recuperació del Benicarló, no ha dominat la pilota, l'ha perdut i ha provocat un penal a favor, uns 7 metres a favor del Maristes d'Algemesí. I raspant l'exclusió de Pedro. Raspant. Sí. Centro de defensa en Pedro, guanyes en altura, però pareix que perds en mobilitat. La contundència ja l'han avisat els dos àrbits. Llançament de Ribes, que esta vegada no pot parar Javi Jiménez. 6-9. 3-1. Maristes Algemesí. Jordi ara a la posició de centro. Víctor, Jordi. Bona acció de Jordi, encara que han pitat antes del llançament un golpe franco. Marcos, Jordi, pèrdua, recupera Ginestà, Gallardo, buscava el alley-oop, en Alderete, i una miqueta filigrana la jugada, i ara pèrdua de valor del Benicarló. Tornem en la precipitació, el joc havia entrat en una fase prou bonica d'atac en tranquil·litat. Ara ha sigut bonic el fly que ha buscat el... Bueno, jo crec que més ha sigut un passe, el passe no ha sigut bo, el jugador ha intentat agarrar-lo a l'aire però no ha pogut. Han buscat una jugada bonica. Juga Marista d'Algemesí, Quintana, Alderete, Gallardo, Alderete, defensa 5 de Art del Moble Benicarló, en Pau Soriano d'avançat. Alderete, busca la recuperació. Bona recuperació. Porteria. Ha xafat el jugador del... Jugada embolicada, acaba amb Víctor. Hi ha gol de Víctor. 7-9, tot cor. Bueno, menos de 2 minuts. Veterà jugador del Art del Moble Benicarló, Víctor Robles, un autèntic veterano del Vietnam. Juga Marista d'Algemesí. Ribes, Alderete, Quintana, davant de Pedro Torrent. Busquen el pivot. Cop franc, indiquen els col·legiats de l'encontre.
Podria haver sigut uns 7 metres per defensa interior. Molta més contundència al ficar a Pedro al centre de la defensa. Quintana buscant a Pedro. En 2 minuts. Home, té això, l'altura i el pes. En qualsevol agarre que n'hi ha desequilibri i els àrbits interpreten, perquè així hi ha molta interpretació arbitral, interpreten que el jugador l'ha tirat. Nova exclusió que rep Art del Moble Benicarló. Pedro Torrent, que estava ja, havia sigut avisat per la parella de col·legiats. Pau Soriano fent un esforç enorme intentant tapar Ribes, que llança, pilota fora, Cofran per al marista del Gemesí. 20 segons, 7-9. Xinestà davant de Víctor Xinestà. Línia o passos, ha pitat passos i recuperem el valor. 7-9, 10 segons. Víctor, Jordi, Víctor. I ahí morirà en un llançament de gol franc. Última jugada. La última possessió d'este primer temps. 7-9, llançarà Marcos Dadone. Hi ha que dir que en aquestes situacions la defensa s'ha de col·locar a 3 metres de la pilota, en aquest cas a 6 metres. Línia de 6 metres, no poden saltar, no poden manejar-se i això es pot llançar una persona. Marcos al llançament, bloqueig de Balaguer, 7-9. I final de la primera part. 2-1 per el marista del Gemesí, que guanya Art del Moble Benicarló, 7. Balomano marista del Gemesí, 9. Tornem amb tots vostès al començament de la segona part. Bueno, estan fent el sorteo. I Àngel li demana explicacions a l'àrbit alguna de les exclusions que ha tingut. Bueno, estava parlant de Salva Esquer. Salva Esquer va ser medalla de plata en els Jocs Olímpics d'Atlanta 1996, guanyant en la final de consolació a la tot poderosa França. I també va ser aquest mateix any campió d'Europa, medallista de plata en la selecció espanyola, i va guanyar, a part de guanyar una Copa al Rei en el Avidesa Alcira, va ser campió de la EHF en aquell equip que teníem a la Comunitat Valenciana, en Boinea, Estinga, Alemany, el propi Esquer, Jaume Fora a la porteria. Entrenat per un il·lustre, el senyor César Argilés, que va vindre a este pavelló a ensenyar xiquets en aquell entonces del Club Handbol Benicarló. Juga Benicarló i la primera jugada havia sigut molt bonica. En la finalització, Marcos ha errat, juga el Gemesí. Benicarló, que així ten Javi Jiménez, en Marcus Orín, en Adrián Popa, primera intervenció de Popa al partit, en Fariñas, en Víctor i en Marcos. El balomano marista del Gemesí, que ha entrat en el número 76 a la porteria, Guillem Adán. Parada de Javi Jiménez, un altre 100 metres que para Javi Jiménez. Sí, Paco. Sí, la veritat que està molt acertat des dels 7 metres. El porter, Javi Jiménez. Tot un veterano. El balomano maristes, que ha disposat de Quintana, de Iker Trull, ara fent de central, en el drete el mateix pivot, Marc Adam, Gallardo, que continua estant a l'extrem, i a l'altre extrem ha tornat el número 21, Jaume Ortiz. Ataca Gemesí, llançament del drete. I recuperació de pilota per part de l'Art del Moble Benicarló. Se'n va fora Víctor, buscant a Rubo. Tot recupera Víctor. Popa. Falta de Balaguer sobre Popa antes del llançament. Cofran. Balaguer, jugador que està al centre de la defensa del equip del marista del Gemesí. Errada del Benicarló. Una altra precipitació. Torna. De Sorín, juga al drete. Quintana per Quintana. I Sorín per a Marcos. Tranquil·litza Marcos. Demanaran atenció a Sorín.
I a veure els àrbits, el senyor col·legiat està parlant aquí en popa. De manera calma. I en Quintana anem fent amics. Jugarà Art del Moble. Víctor fica la bola en joc. Sorin per Popa. Ha canviat els dos extrems a la Popa i Fariñas. A la primera part, Soriano i Castillo. Marcos. Víctor intentava llançament. Víctor para Guillem Adam. Porter que ha entrat en aquesta segona part a la porteria del Marista del Gemesi. Víctor, gol de Víctor. 8-9, 3 minuts de la segona part. Jugaran los homes de Adrián Tiachi. Bueno, a veure si tornem en la intensitat defensiva. Gallardo, Quintana, Alderete. Tornem en la 5-1. Toni Fariñas d'avançat. Iker-Trull. Golazo de Iker-Trull. Per tota l'esquadra. Juga ràpid Art del Moble. Víctor, gol. Anota Víctor. 9-10. Això, de moment, un correcalles amb aquest segona part. No hi ha atacs posicionals. I de moment pareix que això li va millor a l'Art del Moble. Fariñas d'avançat, intentant molestar al dret. Iker-Trull. Buscant a Ortiz, falta de Marcos. Trau el pivot Marc Adam, Iker-Trull, Ortiz. Quintana que circula, Iker-Trull. Tot sol Quintana. Brillant jugada d'atac del Maristas. Gol de Quintana. Assistència Trull. 9-11. Juga Art del Moble Benicarlo. Marcos per a Víctor. Sorin. Popa. Sorin. Marcos. Per a Sorin. Llançament fora. Cofran. Per a l'equip d'Art del Moble. Rubó. Sorin. Víctor. Popa. Víctor. Buscant a Rubó. Podria treure uns 7 metres. Al final queda en un cofre. Diuen els àrbits la falta abans de començar la penetració. Rubó. Víctor. Era Sorin. Marcos para Fariñas. Pilota que intercepta Ortiz en falta. Treurà Benicarlo. Fariñas. Molta precipitació en atac, haurien de buscar la tranquil·litat, el joc posicional. Marcos, per a Rubó, intenta girar-se, no pot. Marcos, Víctor, Balaguer, contundent. El número 15 del Maristas del Gemesi. Molt contundent, Salvador Balaguer. Ha intentat ara Sorin el llançament, interceptat per la defensa, per l'avançat. Iker-Trull, que està fent una bona feina, tant contra Marcos com contra Víctor. Els homes intentant obstaculitzar el joc de la primera línia del Art del Moble Benicarlo. Víctor, per a Marcos. Un llançament molt potent, però desviat de Marcos Dadone. Jugarà balonmano Marista del Gemesi. 9-11, 6 minuts i mig d'aquest segon temps. Quintana per a Iker-Trull. Ortiz, Iker-Trull. I ara penetració de Quintana i gol En la 5-1 estem veient de que Marc Quintana. Perdona, Paco, en la 5-1 en defensa de l'Art del Moble Benicarlo estem veient que n'hi ha un pivot sempre a soles. És el lateral esquerre que està penetrant tot el rato quan el baló està a l'altre costat. Estan doblant posició i estan guanyant en aquesta superioritat a l'equip del Benicarlo. 12-9, 3 avall Benicarlo. Popa, Sorin a punt de perdre.
Víctor, espera Marcos, penetra Marcos, paradón de Guillem Adam, Alderete en la bola, Iker Trull, per a Jaume Ortiz, Alderete, Àlex Alderete, Marc Quintana, Alderete, Iker Trull, Alderete, puja el pivot, Marc Adam, Iker Trull, llançament, Serin va, intenta treure ràpid Javi Jiménez, Víctor, Sorín, Víctor, passos de Víctor, en l'eixida, molt clar de Víctor, molt clarets els passos de Víctor, juga l'equip de Maristes Algemesí, Iker Trull, Jaume Ortiz, Iker Trull, Àlex Alderete, Quintana, Marc Quintana, Trull, Àlex Alderete, per a Marc Quintana. Bé, la defensa. Així del bloqueo, l'avançat Toni Fariñas. I com faran de Sorín. Iker Trull. 2 minuts per a Rubén. Molt clars. Bueno, portem ja en estes 2 minuts per part de l'Arc del Moble Benicarló, 2 minuts per part del Maristes d'Algemesí. Potser algun 2 minuts ha sigut una miqueta rigorós, aquest de Rubó molt clar. Res que discutir, juga l'equip de Maristes Algemesí. Ha tornat a entrar Àngel al centre de la defensa, treuen, gol del Carles Gallardo des de l'extrem, 9-13, 4 amunt per a l'equip del Maristes. Juga Víctor, Marcos, ara Benicarló, Víctor, Àngel, Popa, Fariñas i Marcos. L'equip del Maristes en Guillem Adam, Balaguer, Gallardo, Quintana, Trull, Alderete i Jaume Ortiz. Mal atac de Benicarló, recupera Maristes, bola per Alderete, que pareix el comandant en jefe de les operacions del Maristes. Ha jugat tots els minuts, el número 11, Àlex Alderete, marcant jugar tant ell com Marc Quintana, les 2 peces claus de l'equip del Maristes fins ara al pavelló de Benicarló. Iker Trull, Marc Quintana, Alderete, falta del contacte de Ángel, señalen els àrbitres de l'encontre. Jaume Ortiz, Iker Trull, Marc Quintana, Àlex Alderete, Marc Quintana, Iker Trull, buscant el pivot, falta, indiquen els àrbitres de l'encontre. Treurà l'equip de Maristes, Alderete, per al pivot, rep al final. El baló li arriba a Marc Quintana i gol. I aquestes són les jugades que dèiem antes que en defensa no poden ser, no pot la part esquerra de la defensa en este cas quedar separada i un xic a soles. 14-9, 5 amunt, és la màxima diferència del partit per a l'equip, qualsevol dels dos equips. 5 amunt per a l'equip del Maristes Algemesí. Juga Benicarló. Marcos, yo me lo guiso y yo me lo como. Gol de Marcos. 10-14. Brillant jugada de Marcos Dadone. Sense cap dubte el millor jugador de Benicarló en el partit d'avui fins ara. En el que portem d'encontre. 11 minuts. Juga Maristes. Àlex Alderete, Iker Trull, Jaume Ortiz. Molta tranquil·litat en l'atac de l'equip de Maristes. Trull, Alderete, Quintana, falta. Cofran de Marcos i d'Àngel. Pareix que ha rebut un cop Marcos i es queixa. Es prepara Jordi per a fer canvi. Alderete, Quintana, balón entre el pal i la cama o el peu de Javi Jiménez. Juga Benicarló. Àngel per a Jordi, que ha substituït a Marcos, que es queixava del cop que els havíem dit. Jordi, bola al pal
al pal. Mala sort ara, bona jugada de Benicarló. 10-14, juga Maristes, juga Àlex Alderete, Marc Quintana, Carles Gallardo, Iker Trull, Jaume Ortiz, Marc Adam, Iker Trull, Alderete, buscant a Marc Quintana, falta Àngel. Juga Alderete, Iker Trull, Fariñas que intenta pararlo, a punt de cometre exclusió, bola que se li escapa a Jaume, bola que recupera Benicarló, Fariñas, Bechol, gol! Fariñas! 11-14. Bueno, el treball en defensa és el que està donant una mica de fruit. Fariñas en la seva feina d'avançat en defensa, gol important en atac del petit d'estatura però gran de cor Fariñas. I ara gol molt fàcil d'Iker Trull, molt fàcil, massa fàcil. Víctor, Jordi, buscant ràpid, gol de Jordi. I 2 minuts. I 2 minuts per a Balaguer. Que aquest joc ràpid, doncs home, jo crec que no li va massa. I evidentment, a la primera ha marxat fora Balaguer. Exclusió per a l'equip del Maristes Algemesí. 11-15. Tot això ha hagut canvi de popa. Torna Adrià Castillo. I un més l'Art del Moble. 13 minuts a pista ha estat Popa. La participació correcta de Popa. Juga l'equip del Algemesí. Bona recuperació de l'Art del Moble. Iniciem l'atac. Bona acció defensiva de l'equip del Benicarló. Víctor juga en atac, Benicarló en superioritat. Esperem que es pugui treure un bon rèdit. 12-15, 3 amunt. Maristes Algemesí. Víctor, Jordi, penetra Jordi. Gol, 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 gol. Gol de Jordi, 13-15. Quasi tornem a començar. Bona acció ofensiva, en decisió de Jordi. Juga l'equip del Maristes. Ha entrat Ginestà, que ara ha canviat d'extrem. Primera part, ha jugat a una banda. Ara cita des l'extrem. Alderete. Ginestà. Gallardo, que ha fugit de l'extrem esquerre per a jugar de la lateral. Falta ara de la defensa del Art del Moble. Ginestà, Alderete, Iker Trull. El cofre de Jordi. 15 minuts. Iker Trull. Bé, la defensa està contundent detrás. Sempre hi ha 2 homes on està el jugador en pilota. Recupere el jugador escollit Maristes Algemesí. Iker Trull. Blocatge defensiu d'Àngel. I possible 2 minuts. L'acció ara. Hi ha hagut un xoque entre els dos jugadors, entre Ginestà i Rubo. Pareix que no ha sigut res. Rubo que s'ha alçat. I els àrbits indiquen exclusió de Ginestà, Josep Ginestà. Nova oportunitat de superioritat per al l'Art del Moble, Benicarló. Intentant reduir diferències. 6-3 en el tema d'exclusions. Es queixa
jo pense que en Raó crec que ha sigut una acció fortuïta el xoc entre Rubo i Ginestà. És molt rigorós l'exclusió, però bueno, els àrbitres són els que manen. Torna a entrar Pedro Torrent al pivot, el gegant del Arc del Moble. Baló per a Castillo, parada de Guillem Adán a la porteria. Alderete, bola per Iker Trull. Ha desaprofitat el Arc del Moble Benicarló l'oportunitat de ficar-se a un. Alderete, Iker Trull, ha entrat ara Ribes a camp, Joan Ribes. Senyalen ara els col·legiats, falta, Cofran. Iker Trull, per Alderete, Àlex Alderete. Iker Trull buscant el passe impossible per al pívot. Iker Trull, Marc Quintana. Cau en terra. Seguim en defensa, segueix atacant l'Arc del Moble. Hi ha que passar la mopa. Pues bueno, cal dir que este és el primer partit de la temporada, que l'Arc del Moble ha fet 5 partits de pretemporada, dels quals n'ha perdut 4 i n'ha guanyat un. Els 4 que ha perdut els ha perdut també competint i fent proves. Anem a veure com va la temporada. Juga el Marister Algemesí. Iker Trull, Marc Quintana. Marc Quintana per a Àlex Alderete. Àlex Alderete buscant a Iker Trull al posició de pivot. 7 metres i 2 minuts per a Fariñas. Una bona guanyada d'allò del pivot de l'Algemesí, una bona posició, arriba tard la defensa, 7 metres. Canvia la porteria, marxa Javi Jiménez, torna Josep al ocupar el lloc de la porteria Josep Ferrer. Gol Joan Ribes. 3 amunt Algemesí. Víctor, Ángel, Castillo, Ángel Mateo, Víctor Robles, Jordi, Joan Benicarló, Ángel, blocatge defensiu i ràpid a la contra, massa ràpid, precipitat l'eixida de l'equip de maristes, pèrdua de bola, recupera Arc del Moble Benicarló. Castillo, Ángel, buscant a Pedro, Castillo, Víctor, Jordi, Víctor, gol de Víctor. Bona acció, moviment sense valor. Bona acció de Víctor, 14-16, 2 amunt Benicarló, que porta rato tocant... Això, 2 amunt l'Algemesí, porta Benicarló rato tocant a la porta del malomano Algemesí, però no és manera de que li la obriguen i puga pegar la volta al marcador. Iker Trull, Marc Quintana, Àlex Alderete, Marc Quintana, buscant a Iker Trull. Sempre l'ajuda, dificultant els llançaments del contrari. Bona defensa i recordem que estan en un menys. Bona defensa dels homes de David Escura. Iker Trull, baló que trau Javi Jiménez. I ara paciència i tranquil·litat per construir l'atac. Víctor, Jordi, Ángel, recupera el 6è jugador, en torna Pau Soriano a l'extrem. I esta inferioritat, empat a 1 entre els dos equips. Pau. Castillo, Víctor, gol de Víctor. A 1, el Arc del Moble
15-16. Bueno, pareix que la cosa s'està apretant. Anem a veure. Juga 10 minuts. Algemesí. Quintana. Alderete. 15-16. Ribes. Marc Adam. Iker Trull. Ha tornat ara Marcos Dadone en defensa per part d'Arc del Moble. Bola que a punt de recuperar l'Arc del Moble. Bé, la defensa, bé, està la defensa ahí. I temps mort demanat per Maristes d'Algemesí. Bueno, recordem que la temporada ja ha començat, que ahir van jugar 4 partits en el grup, va jugar el Castelló contra el Marc Nivé, va perdre el Castelló, tota una sorpresa. L'any passat, temporada passada, el Castelló va quedar el primer del grup i ara ha perdut a casa 22-30. Torrellano Handball Club va guanyar el Sueca A. Pareixia una sorpresa perquè al descans guanyava el Sueca 11-14 i al final en 10 minuts Torrellano li va pegar la volta al marcador i va guanyar quasi de 10 gols. Almoradí Florida va guanyar l'Almoradí, els equips d'Alacant, Paco, estan forts, se nota, n'hi ha 3 equips ahí que seran els que se jugaran la zona d'ascens. Los cocos de la categoria. I l'Alcàsser va guanyar el quart A, una sorpresa també, perquè la temporada passada el quart va quedar per davant de l'Alcàsser. L'Alcàsser va guanyar el quart anant empatats al minut 45, 15-15 i van acabar 27-9. Pues l'Alcàsser va fer un gran final de partit i el quart pues, se li van apagar les llums. Possiblement, perquè no van haver coses rares i excursions rares, ni possiblement la pretemporada encara dura en alguns clubs i en alguns equips. És la primera jornada, molts no se coneixen encara. N'hi ha jugadors nous en alguns equips. Però bueno. Ens queden quasi 10 minuts, 9 minuts 50 segons per a disfrutar d'este encontre de handball que estem veient així aquesta matinada a Benicarló entre l'Arc del Moble Benicarló i el Maristes Algemesí. Juga l'equip d'Algemesí. Marc Quintana per Àlex Alderete. Àlex Alderete. Marc Quintana. Exclusió de Marcos Dadone. Una més. No he vist l'acció, estava mirant a l'altre costat, estava mirant la taula, que pareixia que havia una reclamació de l'entrenador de l'Algemesí. Juga Algemesí. Ribes, Trull, Alderete, Marc Adam, Marc Quintana, bola per a Ginestà, gol! I bona jugada d'Algemesí, que ha fet arribar sempre un passe més i arriba la pilota a l'extrem, que estava soles. Torna la diferència de 2 gols. 15-17, juga Arc del Moble, Víctor, Jordi, Víctor, Castillo per a Jordi, gol. Gol de Jordi. Molta qualitat, atenció a aquest xaval. Anem a veure. Hi ha progressió per davant. 16-17. Aún l'equip de Benicarló juga Algemesí. Ribes, Alderete, Marc Adam, Iker Trull, Marc Quintana, Iker Trull. Bola. Molt bé. Bé, els àrbits, encara que ha recuperat la pilota el Benicarló, havia un cop franc de Pedro sobre el pivot. Juga Algemesí, Quintana, Marc Quintana, Alderete, Iker Trull, Marc Quintana. Bola que se li va a Marc Quintana, juga
en inferioritat el Benicarló, pareix que recupera el jugador perdut. 6 contra 6 en el 20/40. Setge de 7. Víctor, Jordi, bola per a Pau, gol de Pau Soriano. I empat al partit de 7-7. Juga balonmano al Gemesí. Canvien la porteria del Gemesí i canvien la porteria del Benicarló. Ha tornat Diego Caballero i a Benicarló ha tornat Josep a la porta. Juga al Gemesí. Iker Trull buscant el pivot. Bola Cofran. Teura marcada. Marc Quintana, Àlex Alderete, doble pivot en atac de l'equip del Gemesí. Ribes, parada de Josep, juga Benicarló. I ara gol de Pau Soriano. Temps mort que demanen per fregar la pista. O no, n'hi ha un jugador estés en terra, Pau. En la caiguda. Després de la brillant acció ofensiva de Pau, segon gol consecutiu de Pau Soriano. 18-17, 1 amunt, Benicarló. Juga el Gemesí, Marc Quintana. Josep Ginesta, Quintana, per a Ribes. Ribes, Alderete. Ginesta. Bola que arriba Iker Trull i gol. Bona circulació de bola del Maristes al Gemesí, gol d'Iker Trull. Bona jugada d'atac de l'equip d'Adrián Tiachi. I bons minuts finals, els dels dos equips que s'estan oferint així al pavelló. La veritat que sí, final de partit molt interessant, molt igualat, i això ens dona una emoció i un plus per a l'acabament de l'encontre. Juga Benicarló, temps mort de David Escura, temps mort de Benicarló. A falta de 5 minuts 15 segons per acabar l'encontre. Bueno, anem a recordar que en esta categoria els equips que n'hi ha, la setmana que ve el Benicarló visita el Sueca i la propera, el dia 9 d'octubre, dia de la Diada, no se para ni a lliga, ni a competició, ni a partit en Benicarló. L'Arc del Moble juga contra la Universitat de Florida. Universitat de Florida, de quina població és, Juanfran? Això és València. Bueno, si no recordo jo mal, igual estic jo perdut, però... Però bueno, igual després hi ha queixes quan ho sentiga algú del Florida i me diga que no. Acaba el temps mort demanat per David Escura. Benicarló que reprendrà partit en Víctor, Rubo, Jordi, Marcos, Pau Soriano i Adrián Castillo. Al Gemesí mantindrà en Diego Caballero, Gallardo, Quintana, Marc Adam, Joan Ribes, Iker Trull i Àlex Alderete. Jugada Benicarló, pilota que perd l'equip del Benicarló, no aconsegueix que segueixen fer arribar la bola a Adrián Castillo. Joan Ribes, 18 iguals, 5 minuts quasi per acabar el partit. Gallardo, Marc Quintana, Àlex Alderete, Joan Ribes, Iker Trull. 7 metres sobre l'acció de Marc Quintana.
Llançarà Joan Ribes. Nou canvi a la porteria entre Javi Jiménez. Bueno, aquesta opció que tenia el Benicarló de posar-se un davant, possiblement ara la tinga l'Algemesí i es posa un davant. Màxima igualtat. Gol de Joan Ribes. Un amunt. El Marista d'Algemesí. Jordi juga en atac per a Marcos. Pau Soriano. Marcos Dadone. Jordi. Bola, se li va Jordi. 2 atacs, 2 errades. El temps no perdona. A Jordi Gargallo, que la pilota se li n'ha anat. Hi ha que treballar darrere Benicarló. 18-10, un amunt. Juga Marista d'Algemesí. Juga Gallardo. Marca Marc Quintana. Per Iker Trull. Marc Quintana buscant, intentant fer arribar la bola. 2 minuts, un altre 2 minuts, és el 10º 2 minuts que li piten a l'Arc del Moble Benicarló. En esta ocasió a Pau Soriano. Bueno, estem ahí. I les accions també passen en el joc. Si la defensa és intensa, al final sempre cau algun 2 minuts. Lo important és defensar en intensitat. Nova superioritat per a l'equip del Maristes. Ficarà la bola en joc. Marc Adam. Per a Joan Ribes. Àlex Alderete. Marc Quintana. Àlex Alderete. Joan Ribes. Marc Adam. Joan Ribes. Marc Quintana. Àlex Alderete. Marc Quintana. Penetració, bola per a Joan Ribes. Es falta. Bola, fora. I recuperació del Benicarló en un menys. Se li va Iker Trull. Important la errada de l'equip del Àngel. Intentava respondre ràpid Benicarló. I bona acció en la porteria de l'Algemesí. Bona acció de Diego Caballero. I ara una altra acció de Diego Caballero. Bona parada del porter d'Algemesí. Juga l'equip de Maristes. Alderete. 3 atacs. Ha perdut l'Arc del Moble Benicarló. Gallardo. Marc Quintana. Joan Ribes. Marc Quintana. Alderete. Ribes. Iker Trull. Veiem que l'ajuda en defensa és bona, el moviment és bo. Cofranc, Gallardo treu la bola. Ribes, Quintana, Iker Trull, Marc Quintana, Àlex Alderete, Marc Quintana. I un altre Cofranc. Segueix l'atac de l'Algemesí. Doble pivot de l'Algemesí. Iker Trull, paradón de Josep. Treu l'Algemesí. Maristes. Juga marcada. Marc Quintana, Àlex Alderete. Segueix el joc, segueix atacant. I recupera una altra vegada. Bola per empatar el Benicarló. Juga Àngel per a Pau. Víctor, errada de Benicarló. Estem dins de l'últim minut. Jugada molt important. Errada de los homes de David Escura. 18-19. L'acció estava bé, però Víctor no esperava el passe. Era un llançament de Pau. Indiquen des de la banqueta Benicarló que n'hi ha que pressionar. Que de mig minut no es poden quedar darrere. Àlex Alderete. Intercepta Marcos. Marc Quintana. Àngel. Intenta buscar falta en atac. Pau Soriano. Adrián Castillo. Gallardo.
10 segons, no paren el temps. Això s'acabarà. 18-9, Marc Quintana, Iker Trull, al drete, parada, Islap i Benicarló. Final de l'encontre. Pròxim partit del Benicarló, setmana que ve, com ha dit Juan Fran, a Sueca. N'hi ha que anar a competir, n'hi ha que anar a guanyar. I els jugadors de Benicarló que han oferit un bon espectacle, han competit. Finalment, 18-9, un gol amunt. El Maristar al Gemesí. Bueno, comença esta temporada en una categoria molt important com és la segona nacional, és complicat, n'hi ha equips molt forts, se juga d'una altra forma, se juga més ràpid. És un altre nivell, un altre passet, i Benicarló té que aprendre una miqueta a competir. Des de Benicarló, Paco Osteller i Juan Fran Pous han estat en tots vostès. Esperem que els hagi